a casa davant el Lleida. Victòria de l'Olímpic en un partit polèmic que haguera pogut ser molt diferent si esta malentesa entre Francis i Quique al inici de l'encontre haguera acabat dins la porteria. Esta acció no ha ficat nerviós l'equip de la Costera, que al minut de 9 ha aconseguit el gol que al Ramat li ha donat el triomf. Centrada de Quintana i Da Silva de cap ha fet el 5è gol en el seu compte particular. A partir d'ací, el Llagostera s'ha fet amb el control del partit i, fruit d'això, han gaudit de 2 mà a mà, però Francis, heroi en este tram, els ha solventat amb una gran destressa. Ja en la represa, el partit s'ha calfat, però abans d'això, a punt ha estat Fran Moreno de fer el segon, però entre Wilfred i el pal ho han evitat. Al 53, segona groga per a Rifaterra. Ja ha sigut amb 10 quan l'Olímpic ha mostrat el que el seu tècnic ha definit com a espectacle defensiu, de lo que té que ser un treball d'una línia de 4 defensiva en inferioritat numèrica i de molt de compromís i molt d'esforç. Eixe espectacle defensiu ha sigut el que ha fet que l'Olímpic passarà menys apurs amb inferioritat que amb 11 jugadors. L'única ocasió de perill del Llagostera en el descompte i amb el seu porter com a un davanter més. El baló ha acabat fora i els punts han quedat a la murta. Així l'Olímpic es col·loca 5è a un punt dels jocs d'ascens.